Doncs vinga, anem a fer l'exercici del dictat avui. L'exercici, aquest dictat tindrà 4 compassos com gairebé sempre, serà un compàs de 3x4 i estarà en la tonalitat de do major. Això significa que començarà amb do i acabarà amb do. Us el toco una vegada i després aniré tocant compàs per compàs. Tal com us he dit abans, ara aniré tocant compàs per compàs. Cada compàs el tocaré 2 vegades i la primera nota del compàs següent. No m'aniré aturant ni fent repeticions tantes vegades com vosaltres necessiteu. Si necessiteu vosaltres torneu a sentir, enretireu una miqueta l'àudio i el torneu a escoltar. Val? Tocaré 2 vegades cada compàs amb la primera nota del següent. Comencem el primer compàs. Molt bé. La primera nota del segon compàs és un sol. Continuem, doncs. Molt bé. La primera nota del tercer compàs és un re. Doncs continuem a partir d'aquí. Molt bé, la primera nota de l'últim compàs és un fa, i acabem-ho, sabem la primera que és fa i l'última és do, i el dictat acaba així. Bé, per acabar us toco el dictat tot sencer. Espero rebre els vostres dictats. Que vagi bé.